El conseller de Presidència, Antoni Gómez, seguirà al capdavant de la direcció general d'IB3 de manera provisional després de la falta d'acord entre els grups polítics per designar l'actual responsable tècnic, Jacobo Palazón, com a màxim responsable de l'ENS. Així s'ha decidit a la Cambra Balear en la sessió que ha inaugurat el nou curs polític. El Partit Popular decidit finalment no allargar més la negociació amb l'oposició i ha duit a darrera hora del migdia la votació de la seva proposta de director general per IB3, Jacobo Palazón, l'actual responsable tècnic. Ho ha fet tot i saber que no té el suport de 2/3 de la cambra que dicta la llei i que, per tant, ara s'obre un termini de mig any fins que el seu candidat pugui ser triat per majoria absoluta. La celebració d'aquest segon ple extraordinari del dia s'ha votat en Diputació Permanent, on el PP també té majoria. Allà, socialistes i el PSM Iniciativa Verds Entesa han proposat allargar l'elecció del director general de l'ENS i del seu comitè de direcció 15 dies més per garantir el consens. El Partit Popular, però, ha defensat que no es pot esperar més. Crec que valdria la pena per aquestes dues setmanes esforçar-se encara un poc més per tal d'aconseguir entre tots aquest consens. Si és el govern del Partit Popular, té interès d'arribar a acord i de dialogar? Aquí estem nosaltres. Si té la voluntat d'imposar un Consell de Direcció de 9 membres, de persones que proposi exclusivament el Partit Popular, creiem que és un error. No està possible i nosaltres pues, no podem continuar amb una situació de desgovern a cap lloc i tampoc a IB3, ni creiem que sigui el moment ni tan sols adequat i, per tant, no trobem oportú fer més demores quan hem estat pues, negociant en el màxim i constantment i cada dia la possibilitat d'arribar a un acord. La manca de consens fa que el conseller Antoni Gómez continuï al capdavant d'IB3. Així s'ha aprovat en un decret llei que l'hemicicle ha ratificat avui. Un fet que l'oposició ha tornat a titllar de pot democràtic perquè no garanteix la independència de la ràdio i la televisió autonòmiques. I aquesta primera sessió plenària del nou curs polític també ha tractat altres temes. S'ha aprovat, per exemple, un decret que lleva el vot dels membres de l'advocacia de la comunitat als consells d'administració de les empreses públiques. A partir d'ara, la seva funció serà assessorar. El govern assegura que és l'única manera de no entrar en incompatibilitats, mentre que l'oposició ho considera una maniobra per reduir la independència d'aquests organismes. També lamenten que l'assistència dels advocats a aquestes reunions ja no sigui obligatòria. Gràcies. Senyora Aguiló.